Bona tarda a tothom. Estem aquí per celebrar la concessió del sisè Premi Catalunya de Sociologia, que ha estat concedit amb molt mereixement al doctor Lluís Flaquer. És el sisè, el primer es va celebrar l'any 2009, o sigui que ara fa 9 anys, i se li va concedir al doctor Manuel Castells, l'any següent a la doctora Marina Sobirats, després van transcórrer 3 anys i va ser guardonat el doctor Fausto Miguélez, l'any següent el doctor Jordi Porta i després també el doctor Jordi Borja i ara aquest any, després de 3 anys, el doctor Lluís Flaquer. Ara prendrà la paraula la presidenta de l'Associació Catalana de Sociologia, la doctora Marta Soler. Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a aquest acte de celebració. Per nosaltres, l'Associació Catalana de Sociologia, poder donar aquest premi pensem que és important perquè és un reconeixement a tota una trajectòria de persones que han fet aportacions importants a la sociologia catalana. Aquest premi, també perquè sapigueu, està dintre de la cartellera de premis de l'Institut d'Estudis Catalans i, de fet, en el guardonat, ja el president de l'Institut d'Estudis Catalans ja li va donar el premi en el seu moment en què l'IEC atorga tots els seus premis. Per tant, és un premi que ja ha rebut el candidat per part d'aquesta institució, però a la nostra associació volem celebrar-lo i volem fer un acte especial en què podem escoltar aquesta contribució que ha fet el guardonat, que tots molts ja la coneixem, que l'hem seguit, però que puguem també gaudir i compartir aquest moment. També ja ha explicat l'Eulàlia Soler que portem una trajectòria en aquest premi. Sí que l'ACS, que fa molts anys que es va crear, aquí el doctor Salvador Giner segurament ho mencionarà, però ha fet tot un procés i estem en un procés també d'internacionalització. Últimament s'està obrint a nivell internacional, està seguint les línies de l'Associació Europea de Sociologia i en aquesta línia també el premi que atorguem també en el jurat que estava configurat per les persones que formen part del disseny d'aquest premi que ho fem l'Associació Catalana de Sociologia en col·laboració amb el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya, que tenim també aquí davant el seu degà, i també amb la Fundació Bancària La Caixa. En el tribunal que van formar part d'aquest premi es va valorar molt aquesta internacionalització del candidat que segurament escoltarem després en la laudatio, fet una persona que ha dirigit projectes al programa Mar de Recerca, ha sigut avaluador de recerca europea i això és un fet que ens honra a la sociologia catalana que tinguem persones molt d'aquí amb una projecció tan gran. Llavors, només dir aquestes paraules i també agrair a les persones del Col·legi i de la Fundació Bancària La Caixa que també han col·laborat en poder fer que estiguem avui aquí donant aquest premi al doctor Lluís Flaquer. Ja no em vull allargar més, ja continua la nostra mestra de cerimònies, l'Auràlia Soler. Moltes gràcies. I ara la intervenció serà del doctor Salvador Giner, que farà la laudatio del guardonat. Molt bé, Auràlia. Bona tarda a tothom, senyor vicepresident de l'Institut, senyora presidenta de l'Associació Catalana de Sociologia, filial d'aquesta Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats. Benvolguts amics, molts de vosaltres sou col·legues sociòlegs o treballeu en terrenys afins a aquesta sublim disciplina. Em complau moltíssim veure-us aquí reunits per homenatjar en Lluís Flaquer, sens dubte un dels nostres sociòlegs més eminents i amb una projecció internacional indubtable i molt merescuda. Això no sempre és fàcil de dir, de constatar, però m'agrada constatar que L'obra d'en Lluís no solament és pionera i innovadora, com tindré ocasió de dir amb unes paraules que forçosament han de ser breus, sinó que és molt original i reconeguda internacionalment, com acaba de dir la senyora presidenta de l'associació, cosa que en aquest cas és esplèndid, és raó. Jo soc partidari, de vegades, o fora partidari, d'atorgar un premi com aquest a una persona eminent, però potser desconeguda, ara en el cas, o no prou coneguda, o en el seu país, en el nostre país, o arreu. Però Lluís Flaquer és un molt conegut sociòleg, sobretot en el seu camp que va triar, que és, bàsicament, la família, la sociologia, l'estudi sociològic de la família, de la vida privada i de les relacions parentals i de parentiu. Jo he tingut la sort d'haver-lo conegut fa moltíssims anys, quan jo era professor a la Universitat de Lancaster, ell va venir a Lancaster i ara us diré una cosa molt interessant, que jo trobo molt interessant perquè ell va venir. Tinc uns quants estudiants que havien vingut a Reading, han estudiat amb mi, es corren pel món, alguns d'ells són catedràtics, però en Lluís ens vam entendre de seguida, hi va haver una afinitat intel·lectual que teníem llavors i continuem tenint avui, és un dels meus millors amics, aviso perquè hi ha una mica de tongo, estic presentant un amic íntim, llavors no un amic, no, un amic íntim, que és en Lluís, però jo no he pogut dir que no a l'associació ni a aquesta casa, que tant estimo, evidentment, que vindria i que parlaria. O sigui, preneu això cum grano salis, el que estic dient ara, perquè segurament amb la meva emoció i amistat segur que posaran un cert color al que estic dient a favor d'en Lluís, però el que no hi ha dubte és el seu capteniment independent i els seus criteris que no ha après ni ha ensenyat ningú. I tinc la prova amb un fet curiós. Jo vaig deixar a Reading, on era professor, i vaig anar a les universitats, ja sabeu com són, jo era lecturer, que vol dir professor, i vaig aconseguir una plaça de senior lecturer, o sigui, una mena d'associate professor, per dir full professor, a Lancaster. I llavors els de Reading, els meus alumnes espanyols de Reading, catalans, corren pel món i són estimats amics meus, però va aparèixer en Lluís, li interessava la sociologia, va venir i va ser el primer, molt aviat, es van fer molt amics, va venir a algunes classes meves, però va afirmar, això és molt interessant i em sembla que és crucial, el seu interès per unes coses que jo no ensenyava. Jo ensenyava estructura social, història de les idees socials, teoria sociològica en general, evidentment, m'hi dedicava amb això, i llavors en aquells moments jo ja estava treballant amb qüestions de comparacions entre societats europees, el que diem els sociòlegs que sou aquí no tindreu problema, macrosociologia comparada, però no m'interessava, ni m'interessava teòricament, però no hi treballava, les relacions comunitàries que són crucials en sociologia, com sabem, sobretot des de finals del segle XIX, amb l'obra de Tönnies immortal, Comunitat i Associació, que jo vaig publicar la traducció castellana edició 62, però en aquell moment ell ja demostrava molt interès pels estudis comunitaris i de comunitat i les relacions de comunitats. D'aquests estudis, un de clau, naturalment, és el parentiu i la família, com a tal. Llavors ell va pensar, jo m'agradaria dedicar-me a l'estudi de la família. Què és això de la família? El que no podem és dir la cèl·lula més important o central de l'estructura social, com diuen els catòlics reaccionaris d'aquell moment, encara hi havia el Franco, és alguna cosa més, és un lloc d'una cruïlla de moltes coses, de la passió, de l'amor, evidentment, de l'odi, del parentiu, i en llocs, dir-ho això a Catalunya és obvi, també lloc de transmissió de propietat privada, d'herències, d'una enorme complexitat, i ell li va interessar molt sobre aquest tema i es anava interessant ell sol, i llavors, com que ens veiem pràcticament cada dia o dos o tres cops a la setmana, recordo la conversa amb en Lluís, va dir, per què? Ell estava a Anglaterra, vivia allà molt a prop, dominava l'anglès, havia tingut una beca per estudiar ciències polítiques, ciències po, que li va donar la Jaume Bofill, quan va venir hi havia tingut, gràcies a en Jordi Porta i al seu propi mèrit, va venir, però allà va descobrir que a Anglaterra li interessava el món anglosaxó, va venir a Lancaster i, clar, es va trobar que amb la nostra amistat ell allà tenia alguns amics, un d'ells, un catalanista madrileny que es diu Ramón García Cotarelo, que llavors ara es diu Cotarelo García i és amic nostre, llavors, i algun altre, però ell va pensar, com us dic, volia saber com estudiar el parentiu, la família, aquestes relacions comunitàries personals directament. I penseu un mèrit, que en aquell moment no estava de moda estudiar la família. Això, entre el món de la sociologia, però ho sabem els sociòlegs, era una cosa vist com conservadora, reaccionària, marginal. Tothom estudiava saber què? Classes socials, conflicte de classes, el capitalisme que s'ensorra, ja sabeu els grans temes dels darrers anys 60 i principis dels 70 i mitjans, eren els grans temes de la sociologia. Ell va defugir això, interessava naturalment el problema de la desigualtat, la família és una forma de conservar i transmetre la desigualtat. Llavors, me'n recordo que això ho vam fer junts, perquè jo ho estava fent, vam cercar en el mapa acadèmic de Gran Bretanya, perquè en aquells moments no teníem possibilitat, ni tu, no m'imagino, d'anar a estudiar a Chicago, Los Angeles o Harvard, no hi havia situació econòmicament possible, però estava a Anglaterra, tenia uns recursos, mirem el què. I a Anglaterra hi havia, a la Universitat de Norwich, East Anglia, University of East Anglia, a Norwich, al nord de Londres, hi havia un departament on hi havia una parella que es deien Corbin, no és el Corbin d'ara el candidat, Corbin, amb i llatina, no i grega, es deia John Corbin, ella es deia Anne o Marie? Ah, Marie Corbin, sí, Marie, tenia el nom afrancesat. John i Marie Corbin eren especialistes en família. Vam cercar entre els documents alguna publicació de primera qualitat i el Lluís se'n va anar a Norwich. Se'n va anar a Norwich, jo no sé com ho va fer, perquè vivies una vida austera, no tenies gaires ingressos, em sembla que hi havia un petit acte d'heroisme. Se'n va anar a Norwich. Norwich està al nord-est de Londres, eh? A Anglaterra es diu un territori que es diu Holland, perquè sembla Holanda, és plana, ja li diuen des del segle XVI, Holland, vol dir terra baixa, molt a prop de Cambridge. Important perquè també es va vincular molt amb Cambridge i amb l'escola denominada de població i estructura social de Peter Laslett, un dels grans historiadors de la família i un dels grans sociòlegs de la família, també es va vincular intel·lectualment amb Peter Laslett. Oi que tu hi vas anar, vas conèixer el Peter Laslett, també jo amb això no vaig conèixer. Llavors ell va anar a investigar la família ja pel seu compte, cada cop vas madurant, i ell ho va fer ràpidament, es va interessar per la família. Mireu, si m'obliguéssiu, el senyor vicepresident digués, parla només un minut, hauria de dir una cosa, que l'aportació, per resumir allò amb una titular, allò que fa la premsa, que fa sempre injustícia, la gran aportació a Europa, a la sociologia de la família de Lluís Flaquer, reconeguda a Europa, és que no estudia la família per se, com a cosa immanent. No, ell estudia la família com a cruïlla de la classe social, de la cultura, del país, de la política, de les polítiques socials. Clar, hi ha la política de la família que fan els governs, o que haurien de fer, ara que el Rajoy se n'ha anat, les polítiques que fan o haurien de fer, fins i tot quan no la fan correctament, com l'hauria de fer. És important saber si Espanya o Dinamarca o Suècia o Alemanya tenen polítiques socials diferents per la família, polítiques de família. Ja sabeu, a França en aquests moments el gran debat, els partits polítics s'enfronten per diferents polítiques familiars o de la família. Tot això, aquesta cruïlla, aquest és l'estudi, diguem, l'essència del treball i l'originalitat d'en Lluís Flaquer, que haig de dir, no solament ha estat reconegut per nosaltres avui, que és un gran motiu que a casa seva sigui reconegut, és profeta a casa seva i respectat per la nostra comunitat intel·lectual, com estem demostrant avui amb gran joia, és reconegut, és un sociòleg de la família important en aquest sentit, no val als congressos solament, el conviden als congressos europeus, de família, de relacions familiars, de polítiques familiars. És aquesta visió de Cruïlla, no mira la família com una essència, i amb això també ho seria el més original de tots nosaltres, jo crec que la col·lectivitat de sociòlegs dels països catalans, l'expert màxim en qüestions de família és ell, però no solament expert, el món està ple d'experts, o potser n'hi ha prou, però n'hi ha molts, però experts amb intel·ligència, amb originalitat, que vinculin el cor d'allò que estudien a l'estructura social general, n'hi ha pocs, i això ho ha fet el Lluís Flaquer. No solament això, sinó que vull dir una cosa. Hi ha una cosa que els sociòlegs de vegades no conreen prou, que és la sociologia històrica. En Lluís, jo haig de dir que l'acte que més admiro d'en Lluís va ser el seu estudi històric-sociològic, va fer sociologia històrica. Sabeu com? Amb poquíssims recursos, perquè és amic de l'austeritat, no sé si deixeble de Sèneca, se'n va anar a Besalú, és a dir, va anar a la Catalunya Vella, els historiadors sabien Catalunya Vella i la nova, no? Doncs va anar a Catalunya Vella, al cor de la Catalunya Vella, va anar a Besalú, va començar a estudiar lligalls i lligalls, suposo que estaven lligats, molts de papers, va estudiar la família, les estructures familiars de parentiu i l'herència i la transmissió de béns a través de les famílies als arxius de la ciutat de Besalú. Ells va tancar allà la banda de la Garrotxa i el cor d'aquella comarca, i els Besalú va estar treballant durant, si no m'equivoco, i tu corregeix-me si no, un any tancat, amb unes condicions d'austeritat, perquè allò l'ambient, ja podeu comptar, a part de 4 dies d'estiu, tancat a l'Ajuntament i mirant lligalls i recollint, i va descobrir continuïtats a la família catalana, de la qual s'ha teoritzat i s'ha fet mal molta ideologia, l'hereu, tot això, sobretot hi ha un catalanisme dretà, tradicionalista, una mica antiquat, tots coneixem, que comença abans d'en Rovira i Virgili, que una idealització de Catalunya com un país pairalista, familistic. Ell ho va mirar tot això sense alliberat de tot dogmatisme, perquè la nostra tradició catalana intel·lectual també té una tradició sobre la concepció catalana de família, que no sempre és objectiva. Ell va fer una anàlisi absolutament objectiu i després va estudiar aquests processos. I després d'això va passar d'estudiar el cas català a la Catalunya Vella, que com dic, si ell que m'hauria de corregir si m'equivoco, hi ha molta més documentació a la part medieval de Catalunya, és a dir, des de Perpinyà fins a Vic, per entendre'ns, hi ha una documentació històrica extraordinària, ell la va estudiar amb una paciència envejable, i després, no solament això, sinó que també va començar a publicar llibres importants. I recordo que en 1962 va publicar, donaré uns quants exemples perquè si no faig una conferència, que és la figura menguante del padre, vas fer una versió castellana. Estrella. Sí, l'estrella menguante del padre, perquè a l'estudi de la família també, clar, a ell li interessa també la família contemporània a Europa. El pare ja no és sempre el que transmet uns diners. I una herència, també va estudiar la condició femenina i el paper de les mares. En això va i té una sèrie de publicacions en aquest camp que són veritables fites. Per exemple, el llibre que va publicar l'Institut d'Estadística de Catalunya, que pesa 4 quilos i 200 grams, que vaig coordinar. Hi ha una secció sobre parentiu i hi ha 6 sessions, un de població, un de migracions, un de distribució de la riquesa, etc. Un de cultura, i el de família, parentiu, etc. el va coordinar en Lluís. Però no solament el va coordinar, sinó que ell va coordinar i va buscar una sèrie de col·laboradors, de sociòlegs catalans, que hi van escriure els capítols diferents, però ell va fer dues coses. Un magnífic pròleg a la seva secció, que és com un llibre, la secció, no el pròleg, i després, el capítol sobre la família, clar, va dir, jo també vull donar el do de pit, i va donar el do de pit, el capítol de referència és aquest. Però aquest llibre, després se n'ha fet un altre, que l'ha publicat l'Institut, i l'Enciclopèdia Catalana ens ha ajudat, però l'acabem de publicar ara, que es diu Raó de Catalunya. També hi ha el lloc que li correspon. I després jo vaig coordinar un llibre que va publicar Espasa, enorme, sobre Espanya. Espanya, Societat Política, allò d'Espasa Calpe, no? El capítol de família, la família espanyola, i totes les compares, l'espanyola, la gallega, la basca, després les transformacions de la família a partir dels anys 60 i de l'expansió econòmica, les migracions espanyoles a l'estranger, estic parlant dels 60, 70, 80, bàsicament del segle passat, recentment passat, perquè és un llibre enorme. La secció de família també la va coordinar en Lluís, i la Societat Catalana de l'Institut d'Estadística també. Vull dir que no puc dir més, és a dir, tenim... Després s'ha interessat moltíssim, hi ha un llibre seu de 62, em sembla, el de la vida privada, sí, estudis de privacitat i vida privada. A Espanya hi ha 2 o 3 especialistes, com que no diré el nom llur, diré el d'ell. Ell és el més eminent de tots, ha estudiat la privacitat, o el que diem, per dir una cosa, aprofitant que estic a l'institut, en Lluís Flaquer va ser el primer escriptor català, tot això gairebé tot el que ha fet en llengua catalana, molt en francès, molt en anglès, evidentment bastant en castellà. En Lluís va ser el primer que va emprar la paraula privadesa. Tots diem privacitat, constantment, tu ho saps, el diari també ho diu. Tenim una paraula meravellosa en català que és la privadesa. La primera persona que ho va fer servir amb, com diria jo, amb vehemència, perquè ho vas amb consciència de que ho feies, Lluís, perquè me'n recordo que deia, no, això de la privacitat, em sona, privacy, és una traducció, una castellanització, gairebé un barbarisme de l'anglès privacy, una paraula molt bonica. Ell va, quan va publicar, quan escriure i publicar el seu meravellós llibre de la vida privada, va incloure, és una aportació, jo no sé, la secció filològica de l'Institut que diu d'això, però informalment vaig parlar amb un col·lega de la secció i em va dir que estava molt bé, que privadesa és una paraula molt bonica, a més eufònicament, molt bé, privacitat. Sona encara anglicisme, o sigui que també en Lluís, que és un manteroní de soc real, ha introduït, no dic un neologisme en català, però gairebé ha fet que la paraula privadesa entri a la llengua catalana en comptes de privacitat, que és un anglicisme a parer meu. Finalment, només vull dir, és un homenatge a merescut, crec que a la seva aportació més reconeguda internacionalment, perquè és veritat, és que ell ha fet estudis de sociologia comparada, com deia un dels nostres pares de la disciplina, Émile Durkheim, la sociologia, que deia... La méthode comparative, com deia, és la mètode de la sociologia. Perquè no tenim, és una declaració teòrica important, perquè no tenim allò, la imatge, la família, la classe social, l'estat, la nació. Això són problemes conceptuals que no rebrem. Però, en canvi, podem comparar com és la família italiana, com és la família siciliana comparada amb la del Piemont, com és la família catalana comparada amb la d'Extremadura, o la catalana comparada també, ho repeteixo, amb el Piemont italià, que també és una zona industrial potent de la península italiana i aquesta de la península ibèrica. Aquestes comparacions són el mètode, i amb això ell és reconegut internacionalment com un expert i ha fet una cosa realment original, amics meus, i amb això acabo, que és enfocar la família primer com una cruïlla, no com una entitat metafísica, i segon, comparant-la amb com funciona en diverses societats, inclòs l'americana, suposo que d'això no hi ha entrat encara la xinesa, que és insondable, o la Índia, però realment és important els països moderns, com són els catalans, que han assolit una avançadíssima modernitat ja des del segle XIX, del XX al XIX, i havíem arribat. Són dinàmics com és les nostres estructures familiars i com es comparen i quines conclusions podem arribar comparades amb altres societats. I tot això fet, amics meus, amb un rigor. El rigor que demanem dels millors historiadors, dels millors economistes, dels millors psicòlegs, aquest rigor que tant favor fa la sociologia catalana, és el que té sempre en Lluís, que és meticulós, rigorós, lògic i lúcid. Moltíssimes gràcies. Lluís, felicitats. Moltes gràcies, Salvador, per aquesta laudatio magnífica i, a més, molt interessant. I ara tots tenim moltes ganes de sentir el guardonat, a veure què ens diu. Sisplau, Lluís. Moltes gràcies. Senyor Jaume de Puig, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora Marta Soler, presidenta de l'Associació Catalana de Sociologia. En el seu llibre sobre la societat del risc, el malaguanyat Ulrich Beck definia la individualització com un procés pel qual els individus esdevenen unitats reproductives viables en la vida social, venint a complir l'antic paper de les famílies en aquesta important funció des de temps immemorials. L'individu es veu així separat dels seus lligams i xarxes de suport addicionals, però els substitueix per les limitacions i controls del mercat de treball i altres agències i institucions secundàries. En el fons, la interrogació que proposa Beck és fins a quin punt la societat està feta de famílies o d'individus. Segons el catecisme catòlic, la família és la cèl·lula original de la vida social. Defensar que la unitat central de la societat és l'individu i no pas la família suposa, doncs, desafiar l'ortodòxia catòlica. Però aquesta possible controvèrsia sobre la identitat dels àtoms bàsics de l'edifici social va molt més enllà de si la descripció de l'estructuració de la vida social és més o menys correcta. A fi de comptes, la pregunta que s'està plantejant és quin tracte reben per part de l'Estat i de les administracions els integrants de la societat. S'hi relacionen com a membres d'una família o bé com a individus en si. A la seva vegada, aquest enfocament implica formular la qüestió indefugible dels individus com a subjectes de drets i de la igualtat de drets dins les famílies. Així doncs, l'avenç espectacular en els drets individuals desenvolupat des de la Revolució Francesa, que ha afectat sobretot l'àmbit públic, educació, mercat de treball, hauria de concernir també l'espai privat, o sigui, l'interior de les famílies, pregunto. És curiós que Beck destaqui sobretot de la seva teoria de la individualització, que es remunta fins al bressol primigeni d'Émile Durkheim, els factors més aviat públics com ara l'impacte del desenvolupament del mercat de treball o l'expansió de les administracions públiques en el tracte amb els ciutadans a través de les polítiques socials. Però, en canvi, deixi de costat l'evolució del dret de família com a font d'individualització. Ras i curt, el dret al divorci representa una de les contribucions més decisives al procés d'individualització. El tractament de Durkheim del tema és sorprenent, ja que, sent un dels pioners de l'estudi de la individualització en algunes de les seves publicacions, no contempli el divorci específicament com a factor d'individualització. Potser l'explicació és més senzilla del que sembla. Tot i ser Durkheim un dels autors clàssics que més ha contribuït a l'estudi del divorci, la seva concepció de la societat li impedia reconèixer-ne els seus efectes alliberadors. Una de les seves formulacions més conegudes és el concepte d'anomia. Tot i que des d'un punt de vista etimològic descriu un estat caracteritzat per una manca de normes, De fet, el cas d'anomia que apareix més sovint és l'oposició de diferents ordres normatius sostinguts per diversos grups o categories socials. Per a Durkheim, els canvis econòmics i socials intensos creen les condicions per una disjunció entre diverses parts de la societat que pot desembocar en un desajust entre normes i estructures socials. I això és el que ell entén justament per anomia. Tot reprenent el fil, cal recordar que en el darrer capítol del suïcidi, una de les obres cabdals d'Émile Durkheim, publicada el 1897, en les seves conseqüències pràctiques, o sigui que és com una mena d'anàlisi de les polítiques públiques que es poden aplicar a la reforma social des del punt de vista del suïcidi, doncs Émile Durkheim acaba confessant que l'únic mitjà que permetria fer disminuir el nombre de suïcidis deguts a l'anomia conjugal fora que el matrimoni esdevingués més indissoluble. Altrament dit, l'única manera d'evitar l'impacte de l'anomia conjugal provocada pel divorci seria mitjançant, com diríem avui dia, el blindatge de la seva prohibició. L'argument de Durkheim cobra plenament sentit quan afirma que el divorci implica un afebliment de la regulació conjugal, de tal manera que el matrimoni esdevé una versió debilitada de si mateix, una mena de matrimoni de segona classe. El problema no és, doncs, el divorci en si, sinó els efectes que crea la seva mera existència sobre la vida matrimonial. Segons ell, l'antagonisme dels sexes fa que el matrimoni no pugui afavorir igualment els cònjuges, ja que els seus interessos són contraris. El marit té necessitat de disciplina i la muller de llibertat. En aquest context, per tal de copsar millor aquestes problemàtiques des d'una perspectiva històrica, analitzaré una història de ficció que correspon a una fase primerenca del procés d'individualització. A tal efecte, he escollit Presons obertes, una novel·la de Josep Roig i Reventós, publicada a Barcelona el 1934. M'hi vaig interessar perquè a l'endreça del llibre l'autor reconeixia que s'havia inspirat en la història real d'una família estrangera resident a Barcelona, formada per una senyora divorciada i tornada a casar amb un senyor solter. Vivien amb un fill petit, comú, i una noia adolescent d'un matrimoni anterior de la mare, que, obro cometes, semblava una malalta d'esperit. Tanquen cometes. El pare de la noia també s'havia tornat a casar i vivia a Berlín, i ella, per complir amb els tractes del divorci, estava obligada a passar la seva vida alternant 6 mesos a la llar de la seva mare i 6 mesos a la del seu pare. Tenint en compte que un dels darrers subjectes de recerca que estic conreant és la custòdia compartida i que aquesta situació que descrivia correspon a fil per randa al que avui dia anomenem custòdia compartida, em va atreure immediatament el tema i, tot tractant de descobrir-hi els germans de la institució actual, vaig llançar-me a devorar el llibre en uns pocs dies. L'acció de la novel·la se situa a Espanya i Alemanya al llarg dels anys 20 i transcorre després de les segones núpcies respectives dels pares divorciats de l'Anna Maria, que és el nom que adopta la protagonista de la història. L'error del divorci entre Marcel·lí i Sofia, pare i mare d'Anna Maria, fou l'adulteri del marit, que Sofia no estigué disposada a perdonar. Essent els personatges de la novel·la d'origen germànic, tenien accés al matrimoni civil i, per tant, també al divorci, legalitzats per la República de Weimar. A través de les seves estades a Barcelona i a Berlín, l'Anna Maria ben aviat descobrirà que tant el seu pare com la seva mare, volent fugir de les brases, havien acabat caient en el foc. Els segons matrimonis de Marcel·lí i Sofia, per raons diverses, són relacions fracassades que generen molta infelicitat en la nena. La dissort i el dolor punyents que l'Anna Maria experimenta en cada una de les dues llars en què resideix alternadament, a Barcelona i a Berlín, les fan esdevenir presons obertes, que és el títol del llibre, justament. En un moment de la novel·la exclama: Envejo els bords que no han conegut els pares. Ells només n'han rebut l'abandó, però no cap desengany. Si bé la custòdia compartida és un dels temes centrals dels fets narrats, val a dir que, segons la terminologia actual, les dues famílies en què viu la protagonista són reconstituïdes i aquesta circumstància marca fortament el clima d'ambdues llars i la percepció negativa també que en transmet l'autor. La madrastra de Berlín és caracteritzada com una variable harpia, digna de les rondalles infantils més exemplars, i aquesta personificació confereix un gir molt marcat a l'acció. Al llarg de la lectura del llibre anem intuint que un dels missatges ocults de la novel·la era confegir un al·legat contra la llei de divorci de la Segona República Espanyola. L'article 45 de la Constitució Republicana de 1931 establia que el matrimoni es funda en la igualtat de drets per ambdós sexes i es podrà dissoldre per mutu dissens o a petició de qualsevol dels cònjuges, amb al·legació, en aquest cas, de justa causa. En consonància amb aquests principis, la llei espanyola de divorci del 1932 acorda el divorci quan ho demanin amb dos cònjuges de comú acord o bé quan ho faci un d'ells per alguna de les causes determinades en la llei. Sí, espera't un segon. Si no em quedaré sense veu. Josep Roig i Reventós no fou únicament un novel·lista, sinó també un metge especialista en pediatria i puericultura. Un cop obtingut el doctorat, el 1905 es desplaçà a París per tal de perfeccionar els seus estudis i fou metge intern a la maternitat. D'altra banda, alternava la redacció de les seves obres literàries amb nombroses publicacions científiques d'alt nivell. És per això que el seu testimoni no tan sols té un valor literari, sinó també una forta credibilitat professional. Fins i tot hom podria especular sobre la possibilitat que durant la seva estada a París arribés a entrar en contacte amb les obres d'Émile Durkheim, atès que les posicions que defensen la novel·la no s'allunyen gaire de les del savi francès. Segurament, si ell hagués estat encara viu quan es va debatre a Espanya la legislació republicana sobre la ruptura matrimonial, hauria considerat una barbaritat l'aprovació del divorci per mutu dissens. Cal tenir present que el divorci fàcil no es va estendre als països occidentals fins als anys 70 del segle passat, quan es va aprovar als Estats Units la California Family Law Act. I encara aquesta llei no era tècnicament ben bé de mutu dissens, sinó més aviat sense culpa. O sigui que el divorci s'acordava en cas de desavinença irrecuperable de la relació conjugal. Malgrat la seva oposició al divorci, Roig i Reventós no sembla que fos cap carca. El que denuncia amb contundència no és tant la ruptura matrimonial en si, sinó les conseqüències de la dissolució del vincle conjugal. Segons es desprèn del fil argumental, els problemes en què s'enfronta Anna Maria provenen especialment de les segones núpcies dels seus pares. Tot i que l'òbvia constatació de la fallida de la relació de les noves parelles, un cop tenen descendència pròpia, els resulta difícil de fer marxa enrere i maldar per una possible reconciliació de la parella original. Roig i Reventós és partidari de l'emancipació femenina a través de la instrucció i el treball. En aquest sentit, creu que l'educació de les dones és una de les claus de l'alliberament i de la independència femenines. En canvi, no veu amb bons ulls ni la cohabitació juvenil ni l'amistançaments de cap de setmana que es practicava a l'Alemanya als anys 20, durant la República de Weimar. Allò que rebutja amb més èmfasi és el que anomena la masculinització de les dones i propugna una mena de feminisme de la diferència avant la lettre. El relat es desenvolupa en clau de Bildungsroman. Al llarg del llibre assistim a una maduració personal i a una presa de consciència de l'Anna Maria. Després de cursar estudis d'infermeria alemanya, l'Anna Maria troba una col·locació a una casa de Barcelona, la Casa Bona de Barcelona, on fa de mainadera. Tot això s'esqueia els dies de la proclamació de la Segona República Espanyola. Si bé l'Anna Maria no s'interessava gaire per la política, quan s'assabentà que la Constitució republicana preveia l'aprovació del divorci, la seva vocació se li va aparèixer de manera molt clara. Tots els infants de la nostra terra podien ser víctimes dels egoismes dels pares i ser uns dissortats com jo, diu ella. És així com esdevindrà una conferenciant, activista i polemista amb l'ànim de conjurar les conseqüències negatives del divorci. Tant la incursió que hem fet en l'obra de Durkheim com la il·lustració d'alguns dels seus plantejaments a través de la versió novel·lada de Josep Roig i Reventós, presenten, sobretot, la cara fosca i anòmica del divorci i dels seus efectes adversos sobre els fills. Però, com ja he dit més amunt, la institució del divorci pot ser també entesa com una font d'individualització i, per tant, com un assoliment en l'alliberament dels individus de les cadenes de la tradició. És veritat que l'estudi de la moralitat i de les normes en què se centra gairebé exclusivament Durkheim li consent formular una de les nocions més fecundes de la sociologia com és l'anomia. Però aquesta concepció sovint no fa més que reflectir l'estructura de constrenyiments i oportunitats en què consisteix el sistema de dominació i que moltes vegades contribueix a reforçar. És per això que una de les greus mancances de la sociologia durkheimiana és la seva incapacitat per concebre i observar les relacions de poder i dominació. De fet, allò que analitza Durkheim en les contribucions que hem comentat és el reflex de les relacions de dominació patriarcal que es concreten en les normes, però en canvi al·ludeix l'impacte de les institucions patriarcals en el si de la família. Contràriament, la sociologia weberiana, la sociologia de Max Weber, ens permet introduir sense gaires dificultats el concepte de patriarcat com a sistema de dominació. En la seva definició més àmplia significa la manifestació i la institucionalització de la dominació masculina sobre les dones i els fills dins la família i la seva extensió sobre les dones en general. Implica que els homes detenen el poder en totes les institucions importants de la societat i que les dones es troben privades d'accés a aquest poder. Tanmateix, no implica que les dones no tinguin gent de poder o que es vegin totalment desproveïdes de drets, influència i recursos. Aquesta és la definició que fa Gerda Lerner en el seu llibre La creació del patriarcat. En un sentit weberià, dominació significa la probabilitat de trobar persones disposades a obeir una ordre d'un contingut determinat. Els motius per l'obediència determinen en gran mesura els tipus de dominació. La creença en la legitimitat sol constituir un dels factors decisius per l'obediència. Totes les dominacions intenten suscitar i mantenir la creença en la seva legitimitat, diu Max Weber. Ara bé, un dels avatars més transcendentals que ha experimentat el patriarcat com a sistema de dominació és la pèrdua de la seva legitimitat en temps recents. És per això que podem parlar avui d'una societat o d'una família postpatriarcal, una societat o una família postpatriarcal que seria una societat o una família en què el patriarcat ha perdut la seva legitimitat. Les principals fites en la demolició de l'edifici institucional del patriarcat són ben conegudes, però potser encara no s'han analitzat prou bé des del punt de vista dels seus efectes. Per posar només un parell d'exemples, l'article 39.2 de la Constitució de 1978, la Constitució espanyola, disposa que els poders públics asseguren també, a més de la família, la protecció integral dels fills, iguals davant la llei amb independència de la filiació i de les mares, sigui quin sigui el seu estat civil, o sigui que no és possible de discriminar els fills si han nascut a dins o fora del matrimoni. Sobretot no es pot discriminar els que hagin nascut fora del matrimoni respecte dels que neixen dins. La llei farà possible la investigació de la paternitat. Llàstima que no tingui temps per entrar en aquest tema, però que una de les bases del Codi Civil de finals del segle XIX justament és que es prohibia explícitament la manifestació, la investigació de la paternitat, i la República Espanyola torna a fer-ho possible. Aquest text, que reprodueix gairebé fil per randa de l'article 43 de la Constitució Republicana de 1931, o sigui que pràcticament hem hagut d'esperar 50 anys per tenir el mateix que ja havien fet els republicans a principis dels anys 30, va representar en el seu dia un avenç espectacular en el soscavament de les institucions patriarcals. El reconeixement del dret de les dones al vot, a accedir a l'educació superior, a treballar sense el permís del marit, a la contracepció, a l'avortament, la tipificació de les agressions sexuals com a delicte, tant dins com fora del matrimoni, o la lluita contra la violència de gènere a través de la legislació, són altres partions que sovint configuren drets a l'autorealització, a l'autodeterminació, a afaiçonar el propi destí, a la capacitat efectiva d'estructurar la pròpia vida i fer realitat les pròpies aspiracions. Doncs bé, en la perspectiva de la individualització privada, que hem plantejat més amunt, el divorci com a dret a decidir, sobretot en les legislacions més avançades que admeten el divorci sense culpa, per mutu dissens o la custòdia compartida, constitueix un assoliment de primer ordre. Una de les manifestacions més importants dels canvis familiars relacionats amb la davallada del patriarcat i la pèrdua de la seva legitimitat és el conjunt de mutacions societàries que reben el nom de la segona transició demogràfica. Aquesta perspectiva fou formulada conjuntament pels demògrafs flamencs Ron Lesthaeghe i Dirk van de Kaa el 1986 per tal de descriure les transformacions que s'havien produït des dels anys 70 del segle XX en les pautes de reproducció i de formació de les llars en els països d'Europa septentrional i occidental. Els inicis de la segona transició demogràfica va començar a pujar l'edat del primer matrimoni després d'haver caigut regularment al llarg del segle XX, augmentar la tendència a la cohabitació, tant entre els solters com entre els separats, i així mateix incrementar el nombre de fills nascuts de mares no casades. D'altra banda, continuaren creixent les taxes de divorci de les parelles casades, així com les de la separació dels cohabitants o de les parelles de fet. Per últim, es produí un important retard en el calendari de la fecunditat que tan sols es recuperà en part en edats més tardanes. Tenint en compte que en el món occidental es desenvolupaven nous fenòmens demogràfics, calia, doncs, elaborar marcs teòrics novells per explicar fets com ara la reducció de la natalitat, el retard sistemàtic del matrimoni i de la concepció dels fills, una fecunditat inferior a la de reemplaçament, l'aparició de noves formes de convivència i la difusió del naixement de fills fora del matrimoni. L'encert i la singularitat de la teoria de la segona transició demogràfica fou establir una connexió entre la mutació de les pautes demogràfiques i la metamorfosi dels valors, que esdevingué un dels ingredients essencials de la seva perspectiva. Tot i que la segona transició demogràfica accepta la majoria dels principis del paradigma de l'elecció racional, també integra la transformació de les preferències en els valors i, per tant, incorpora elements essencialment culturals. Segons els seus defensors, inspirat en la teoria de les necessitats de Maslow i en la del postmaterialisme d'Inglehart, l'adveniment de la segona transició demogràfica és fruit de la transformació de valors que es concretà en l'accentuació de l'autonomia individual, tant en les esferes ètica i moral com política, en el refús de les formes d'autoritat i de control institucionals i en l'ascens dels valors expressius vinculats amb les necessitats d'autorealització. Aquesta interpretació cultural dels fenòmens que engloba la segona transició demogràfica s'apropa a la figura del divorci com a dret a decidir que he defensat anteriorment, i no és tampoc incompatible amb la de la seva conceptualització com un seguit de seqüeles derivades de la pèrdua de legitimitat del patriarcat. Bona part d'aquestes manifestacions no haurien estat possibles sense la promulgació de les lleis antipatriarcals, com ara la prohibició de la discriminació entre infants nascuts dins i fora del matrimoni, la facilitació del divorci o el conjunt de disposicions que significaren avenços notables en l'apoderament de les dones. D'altra banda, és indubtable que aquests desplegaments legislatius contribuïren a la inauguració d'un període prenyat d'anomia marcat per la pugna entre dues legitimitats. En aquest sentit, fa just 3 anys, Esping-Andersen i Villaray, el 1915, van proposar en un article un concepte de la segona transició demogràfica que s'acosta al que mantinc aquí, tot i que els pressupòsits de què parteixen aquests autors són molt distants dels meus. Així, el llenguatge en què s'expressa la seva formulació és el de la teoria econòmica i l'econometria, mentre que jo prefereixo acollir-me a l'arquetip clàssic de l'anomia. En tota transició cal definir les condicions de la població que en constitueixen els punts de partida i d'arribada, així com els processos que fan de pont entre un i altre. En el model d'Esping-Andersen, el factor clau que trenca l'equilibri és el creixement de l'educació femenina, que a la seva vegada provoca una baixada de la fecunditat i un augment de la ruptura conjugal. El punt d'arribada del cicle de transició vindria donat per una recuperació de l'estabilitat perduda, tant en el pla de la fecunditat com en el de la ruptura arran de la consecució d'un consens normatiu favorable a la igualtat de gènere. L'avantatge d'aquest plantejament és que la transició no és concebuda com a un temps obert, sinó com un cicle amb un final definit. La limitació del procés permetria calcular el cost de la transició en temps, recursos i conseqüències psicològiques i emocionals negatives de l'anomia per als adults i pels infants, incloent-hi el possible estancament de la revolució feminista i l'empobriment de certes categories de la població que està acompanyant les darreres fases de la segona transició demogràfica. Permeteu-me que, per acabar, faci un salt a l'actualitat i que comenti breument la finestra d'esperança que s'està obrint i que ens podria deixar entreveure indicis de la reducció de l'estat d'anomia propi del nostre temps. En les societats patriarcats tradicionals, les unions hipergàmiques solien ser acceptades o fins i tot afavorides. Les unions hipergàmiques són les unions en què el marit té una posició social o un nivell educatiu superior al de la muller. Una bona il·lustració, perdó, en canvi, les unions hipogàmiques, o sigui, a l'inrevés, quan la dona té un nivell superior al marit, aquestes unions hipogàmiques tradicionalment tendien a ser clarament reprovades. I una bona il·lustració d'aquesta actitud de blasma de la hipogàmia fou la prohibició al Regne Unit durant 32 anys de la novel·la de D. H. Lawrence, L'amant de Lady Chatterley, una obra en què el principal motiu d'escàndol era no tan sols el relat d'una història d'amor escrit amb un llenguatge força obscè per l'època, sinó sobretot el fet que es tractava d'una relació adúltera entre una dona de classe alta i un home d'extracció obrera, o sigui, una unió típicament hipogàmica. La tònica general en les societats postpatriarcals ha estat el progrés i la consolidació d'una força tendència a la homogàmia. O sigui, homogàmia és igualtat de posicions o de nivells entre el marit i la muller. Tanmateix, en els darrers anys podem observar un nou tombant que ens porta al creixement de les unions hipogàmiques en detriment de les homogàmiques i les hipergàmiques. O sigui, que les unions que estan creixent són aquelles en què les dones tenen un nivell superior al del seu marit. I aquest punt d'inflexió per què es dona? Doncs perquè és resultat de la inversió de la bretxa educativa de gènere, fita crucial en l'evolució de les societats postpatriarcals, per la qual cada vegada més hi ha més dones que homes amb nivells educatius superiors. I això fa que disminueixin les probabilitats d'unions entre iguals o entre un home amb un nivell superior i una dona amb un nivell inferior des d'un punt de vista educatiu. I podem donar aquí una dada, estava pensant fins i tot de presentar una diapositiva, però com que només seria una, crec que no val la pena, ho explico. Les darreres dades espanyoles de naixements del moviment natural de la població ens ofereixen un diferencial d'11 punts de percentatge entre la proporció de mares i pares amb nivells universitaris que han tingut un fill durant l'any 2016, que és l'últim publicat. En concret, mentre que el 34% de les mares disposaven d'un títol universitari, el percentatge de pares amb un nivell educatiu semblant només fou d'un 23%. O sigui que les mares en aquests moments tenen un nivell molt superior, 11 punts de percentatge, al dels pares, cosa que ha de tenir necessàriament un impacte molt gran, almenys en el futur. Si bé anys enrere les mullers amb més educació que els seus marits tenien probabilitats més grans de divorciar-se que les altres dones casades, actualment ja no és així. Les parelles que varen casar-se a principis dels anys 90 del segle passat foren les primeres per les quals l'avantatge educatiu va deixar d'estar associat amb un risc més alt de divorci. Això també és molt important, la recerca ens ho ensenya, és una troballa recent. Una altra troballa crucial és que s'ha incrementat l'estabilitat relativa dels matrimonis entre iguals des d'un punt de vista educatiu, perquè les parelles casades durant els anys 50, que compartien els mateixos nivells educatius, no eren més propenses al divorci que aquelles en què els marits tenien més educació que les mullers. Tanmateix, en les cohorts recents, les parelles amb els mateixos nivells educatius tenen una menor propensió a divorciar-se que aquelles en què els marits tenen més educació. O sigui que, quina conclusió en podem treure d'això? Doncs bé, que ens estem acostant a una conclusió d'aquest cicle, diríem, si concebem la segona transició demogràfica com una mena de cicle a favor de la igualtat de gènere, això seria una prova concloent que estem caminant en aquesta direcció. En conclusió, els resultats de la recerca no abonen la temença que l'èxit educatiu de les dones els acabi passant factura, com passava abans, almenys pel que fa a la possible relació entre el seu avantatge escolar i la dissolució conjugal. Ans al contrari, aquest nou desenvolupament podria significar una tendència de la reducció de la inestabilitat conjugal i, per tant, del grau d'anomia a partir de mecanismes que tenen justament el seu origen en l'èxit de les dones en el sistema escolar. És veritat que a les dones històricament els ha resultat molt més fàcil de fer valdre els seus drets i les seves aspiracions a les institucions, entre cometes, modernes, com, per exemple, el sistema educatiu o el mercat de treball, amb totes les limitacions que un vulgui, bretxa salarial, segregació sexual vertical, sostre de vidre, etc., que no pas a les institucions tradicionals i privades com la família. Això succeeix perquè aquí s'enfronten les dones amb el nucli recalcitrant de les romanalles del patriarcat, en tant que institució de control dels processos de reproducció. Però aquests darrers resultats facilitats per la recerca són encoratjadors en la mesura que ens estan dient que l'acció dels mercats matrimonials estan tenint efectes positius sobre l'estabilitat de les famílies. Quines lliçons podíem extreure de les contribucions que he anat comentant al llarg d'aquesta conferència? En primer lloc, he tractat de reivindicar el llegat dels clàssics. En particular, hem pogut constatar que tant Durkheim com Weber encara tenen coses a dir que siguin rellevants per al món d'avui. A més, descobrim que nocions com les d'anomia, Durkheim, o de legitimitat, Max Weber, poden resultar útils per tal de comprendre les problemàtiques a què ens estem enfrontant avui. De fet, combinant amb dos conceptes podríem concebre l'anomia com una pugna entre diferents legitimitats, utilitzant, diríem, conceptes dels dos grans fundadors de la sociologia. En segon lloc, hem definit la societat postpatriarcal com una col·lectivitat en què el patriarcat ha estat deslegitimat, però on, ara per ara, cal acabar de gestar una nova legitimitat. Sabem que aquesta societat de nou encuny ha de ser individualitzada i democràtica, però hem de procurar defugir les excessives dosis d'egoisme o no deixar-nos atreure massa pels cants de sirenes que sovint ens empenyen cap al populisme. En tercer lloc, la recuperació d'una legitimitat realment majoritària no tan sols és positiva per tal de contribuir a la reducció de l'anomia, sinó en la mesura que representa una pedra de toc del nivell de benestar de les persones que participen en una institució. Els efectes de les institucions varien a mesura que evolucionen els seus principis rectors, valors, normes, símbols. Quan una pràctica ha assolit un nivell suficient de legitimitat, o sigui, de validesa i acceptació per part de la majoria de la població, els seus efectes solen ser altament positius. La novel·la de Roig i Reventós il·lustra, a contrario sensu, aquest principi. El que expressa la història és que, a principis de la Segona República, al nostre país hi havia una discordança entre l'aïllació, d'una banda, i les condicions objectives i les percepcions de la majoria de la població, de l'altra. Almenys, segons els ulls d'un expert, de Roig i Reventós, l'aprovació del divorci per mutu dissens del 1931 fou probablement prematura. Per últim, una de les lliçons de la meva anàlisi és que podem conceptualitzar la societat postpatriarcal caracteritzada per una certa anomia, per una transició cap a una nova legitimitat que marqui una divisòria entre un abans i un després. Una manifestació d'aquest grau d'anomia és la malaurada sentència del cas de la manada, on la consciència col·lectiva d'una gran part de la societat entra en contradicció amb el discerniment dels jutges. Confiem que aquest trànsit cap a una renovada legitimitat no sigui massa dilatat en el temps. Ens podíem acollir i invocar el déu Janus, i esperem que la deïtat bifront del temps i de les transicions, amb una cara que mira endavant i l'altra enrere, ens sigui propícia. Moltes gràcies. I, per acabar, voldria dir unes paraules d'agraïment a tota la gent que ha fet possible aquest premi. En primer lloc, a Salvador Giner, que ha pronunciat una magnífica laudatio, però sobretot que va ser un dels que va presentar la meva candidatura, i després de l'Associació Catalana de Sociologia, que la va acollir favorablement, dos presidents, Fidel Molina i Marta Soler, que van creure que valia la pena donar curs en aquesta candidatura. També els membres del jurat que examinaren els candidats i seleccionaren la meva candidatura. I, sobretot, voldria donar les gràcies als companys de treball, col·legues que han tingut l'amabilitat d'acompanyar-los en aquesta efemèride i també, per descomptat, familiars o amics per la seva inestimable presència en aquest acte. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Lluís, per aquesta excel·lent lliçó que ens has donat. Jo particularment he après molt, els altres potser ja ho sabien, però ha estat magnífic. Moltes gràcies. Molt bé. Ara la presidenta de l'associació dirà unes paraules. Només, us he dit, però que un petit record que des del nom d'aquesta casa és la història de l'Institut d'Estudis Catalans, ja que el premi l'hem donat per un petit record d'aquest acte i d'aquesta institució. Molt bé. I ara, Eulàlia, si vols una mica, doncs... Sí, i ara, doncs res, ja donem per acabat l'acte.